Jordi, Ep, com va? bé, home. Quina furgo més xulo. Vinc amb una Adria Access 540. Què dius? Jo porto la mateixa, però és en 6 metres. Si esteu buscant una furgoneta de fa temps i esteu donant voltes perquè voleu una camper i no sabeu quina mida heu d'agafar, aquest és el vostre vídeo, perquè avui compararem dues furgonetes de la mateixa gamma, la Adria Twin Access 540 i la seva germana gran, la 600. Però abans de tot, m'agradaria que el Pol ens digués una mica què busca la gent quan ve a comprar una Adria. Fins a dia d'avui era molt clar que les famílies, aquelles persones que buscaven 4 places de viatge i 4 de dormir, anaven de cap als models de 6 metres, perquè tots els fabricants fan el seu model tipus familiar, amb les lliteres a darrere, sobre aquest xassis, però això ha anat canviant, sobretot per l'entrada dels sostres elevables, que dona la possibilitat de tenir aquestes 4 places de viatge i de dormir amb tots els xassis que ofereix el món camper, les 540, les 6 metres i les 640. Pel que fa a la gent que és una parella o una persona soltera, la cosa ja no és tan clara, perquè depèn molt de les seves necessitats i expectatives, que van a buscar un vehicle més petit i urbà o van a un vehicle més gran i amb més espai de magatzem. Veiem, si vol, Jordi, les diferències. Doncs comencem per l'exterior. Aquesta és una Adria Twin Access 540 SP i de les que es carrossen és la més compacta. Llavors, tenim unes mides de 5 metres 41 de llargada per 2 metres 05 d'amplada per 2 metres 58 d'alçada. Què permet aquestes mides tan compactes? Doncs permeten aparcaments en llocs de vehicles utilitaris, centres de ciutat, et pots posar per carrerons més estrets perquè no tens aquesta dificultat amb les dimensions. També hi ha una cosa molt remarcable, que és la distància entre els eixos. Aquesta distància és de 3 metres 45. Pels amants de la muntanya és ideal perquè et permet entrar per camins de carro o pistes forestals no gaire complicades, però és una ajuda. Ara estem davant de la Access 600 SP. És la mateixa configuració, però amb el xassis una mica més llarg. També està carrossada sobre el xassis de Citroën L3 H2, en diferència a l'altra, que era la L2 H2, i les mesures són una mica més amples. Li diuen 600, però realment fa 5,99 i l'ample i l'alt és exactament el mateix que estàvem veient amb la 540. La diferència també està en la distància d'eixos. La 600 és més ampla, fa 4 metres 03, amb la qual cosa és una mica més susceptible de picar el graó que queda baix en un camí. I si anem a veure les de dintre, que és el que vol la gent? Anem-hi! Bé, doncs aquesta és la 540 i és una configuració que ja ho veureu, és l'estàndard, té un menjador, la cuina i la part de darrere és on hi ha el llit. Doncs en quant al menjador d'aquesta furgoneta, el primer que veiem és que han tret la safata d'aquí, per tant queda un espai diàfan molt ample, sobretot a l'hora d'entrar a cabina. Què tenim aquí? Bueno, doncs tenim unes dimensions una mica estretones. Veiem que la taula ens fa 44 centímetres d'amplada i aquí el genoll amb el de davant queda una mica justet. Amb aquest seient tirat enrere tenim 33 centímetres. Però per dues persones són mides bones, si contem que tenim tota aquesta ala que podem pivotar i es poden fer servir els dos seients, el de pilot i copilot. Veiem ara el menjador de les 600. Com veieu, és la mateixa configuració i són els mateixos acabats que teníem amb la 540, però les sensacions d'amplitud aquí ens canvien una mica. Mantenen igualment l'espai frontal obert i aquí la diferència que veiem és que el model de claraboia, les mides són les mateixes, però el model és diferent. Això probablement és degut als problemes de subministres que estan patint les fàbriques i a vegades hem de buscar alternatives per muntar aquells components que els hi falten. Anem a veure una mica els espais. Ja veiem que aquí
La taula és un espai més gran, és un espai molt còmode per 4 persones, encara que sigui un vehicle de parella per a aquells que vulguin portar convidats o inclús per treballar i si voleu fer algunes estades de teletreball. Veiem una mica les mides. La taula fa 53 centímetres d'ample, igualment tenim l'espai aquest giratori, que ens arriba perfectament la persona que pugui seure a l'espai de copilot, i l'ample entre les cames ja és un espai més agraït. Tenim el seient igualment tirat a tope i a darrere hi tenim entre les cames 50 centímetres d'ample, algo que ja ens dona espai per cabre 2 adults amb els genolls i d'una forma molt confortable. Doncs aquest és l'espai de cuina que ens ha preparat Adrià. El primer que veiem és que tenim la nevera amb l'obertura en direcció de marxa del vehicle. Són cosetes que té que et permet agafar coses des de l'exterior. No està malament. Tenim l'encimera, que gaudeix de 2 fogons i l'aixeta amb l'aigua calenta, que és l'habitual, i llavors aquí tenim una filera de 3 calaixos, força grans, sense descuidar-nos tot l'espai d'emmagatzematge que tenim aquí. Com que aquesta no té la columna on s'ubica la nevera en els models més grans, ens dona una amplitud i una visibilitat bastant gran. La cuina de la 600 és una mica més àmplia. La diferència que veiem especialment és que la nevera ja no es troba en aquest espai d'aquí, sinó que tenim un revister i també una taula de treball, que és una mica les diferències que veiem amb la 540, que la 540 ja queda integrada aquest espai de treball i potser és una mica més ampli que el que tenim a les 600. Per contra, al no tenir la nevera en aquest espai, guanyem molt espai d'emmagatzematge. Aquests calaixos són impressionantment grans i els 3 són iguals i sencers. La cuina és la mateixa, la pica amb 2 fogons i l'espai de dalt tenim també a l'altell. La diferència que dèiem és en la nevera. La nevera la trobem en columna, cosa que ens genera també un espai més còmode a l'hora de treballar a la cuina, i guanyem aquest armari de magatzem, que és especialment agradable per posar-hi roba o coses perquè hi ha el penjador. Doncs Adrià ens ha preparat un espai de bany que té un tancament a base de persiana. Llavors també veiem que la ventilació és fruit d'una claraboia. Tenim una tassa de vàter pivotable i medeix una amplada total d'uns 80 centímetres. A l'espai del lavabo, a la 600, és realment semblant a la 540. Alguna de les diferències que veurem és primer que la porta és una porta fixa, no és una porta corredera. Això realment ho fan amb la 540 en corredera perquè l'espai és tan petit que realment l'obertura de porta quedaria molt estreta i el pas també ho seria. Però això canvia amb les gammes superiors. En les gammes Plus i Supreme aquesta porta ja no existeix, sinó va amb la corredera, i el sistema de bany, el que pot separar la cabina de dutxa del lavabo, també queda instal·lat. A les 540 això no ho poden fer, és a dir, per molt que vulgueu una 540 amb una gamma Plus, i el lavabo aquest no el tindreu, perquè és tan petit que sí o sí s'ha d'anar en cortina. Pel que fa a l'interior, tenim els mateixos serveis que teníem amb la 540. Tenim la mateixa tassa, també la pica i la dutxa en cortina. Una de les diferències és que tenim la ventilació per finestra en comptes de claraboia, perquè aquí ja ens hi cap aquest espai vertical de finestra. Veiem, si voleu, la diferència de mesures. A l'altre recordo que el Jordi marcava uns 80 centímetres d'ample i aquí tenim 95 centímetres interiors. Són 15 centímetres que no són especialment determinants, però és on anem veient que va creixent la mesura del vehicle a la part interior de les 540 a les 6 metres. Doncs bé, aquest és el dormitori de la nostra Adria 540.
veiem que és un llit que, com totes les Adria, va buscar el màxim d'amplada, donant un total de 1,96 m. És un llit que té una forma, que té una mica de forma, té un encaix, i a la seva part més ampla, on hi anirien els nostres caps, ens dona una amplada de 1,32 m. Pel que fa al dormitori de les 600, la configuració és la mateixa. Tenim el llit exactament a la mateixa alçada i té la mateixa llargada. També tenim el tells a banda i banda i la claraboia de 40 x 40 just sobre el dormitori, que això juntament amb les finestres que teniu a les portes traseres us donen molta ventilació a l'espai de dormitori. Veiem, si voleu, les mides del llit, que és una de les diferències. L'amplada del llit, a la part més ampla, fa 1,55 m. És aquí un dels punts on també veiem aquesta diferència de mides entre les 5,40 i les 6 metres. Doncs, en resum, tenim un vehicle de 5,40 m que ens dona una gran mobilitat per centres urbans i amb una distància d'eixos prou estreta com per tenir prou alçada per anar per pistes forestals, però ens veiem restringits una mica amb l'espai interior. El menjador i el llit són una mica més petits i, tot i que el llit a la cuina sembla similar, ens trobem que amb l'espai d'emmagatzematge fallem una mica. Així és, a les 600 també veurem que tenim més espai d'emmagatzematge i sobretot un menjador, el lloc on fem vida, que serà més còmode, més espaiós. Jordi, tu amb quina et quedes? Jo amb la meva, amb la 140. Jo a les 600.